Hola, amants de l'art digital. Pioner del dret art dins de l'estat espanyol, Antoni Abad incideix en els seus treballs audiovisuals en el procés, la simultaneïtat i la metàfora del propi mitjà per a una ampliació de límits que comporti noves cotes de significació. Llicenciat en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona el 1979, la seva formació abraça en un inici la ceràmica i l'escultura per després conviure amb l'ús de nous mitjans com internet, realitzant estades a diversos països i participant en trobades com la Bienal de Venècia el 1999, exposicions com The Real Royal Trip o el Museu d'Art Modern de Nova York el 1903 i en diversos festivals, guanyant el Golden Nike a l'Arts Electrònica de Linz el 2006. Autor prolífic, la seva inquietud al voltant de l'espai l'ha conduït per diferents mitjans, explorant en els darrers anys el que és interactiu, per tant, la participació de l'espectador en un treball que sap aprofitar la instantaneïtat de les tecnologies de la imatge i l'espai relacional capaces de generar. A partir de la dècada dels 90, el treball d'Abad, vinculat fins aquell moment a l'escultura, fa un gir cap al mitjà audiovisual que el portarà fins a l'ús de les tecnologies de la informació i d'internet en la seva obra. Com ho explica el mateix artista, diu: "Amb el vídeo, la idea de mobilitat que sempre havia tingut el meu treball va evolucionar cap al loop, aquell bucle infinit que no arriba mai a esgotar-se en oposició a la rutina de principi i final inherent a les seqüències fotogràfiques. Aquesta idea de mobilitat que tant m'havia obsessionat va trobar per fi el seu medi natural en aquest lloc de constant tràfic que és la xarxa." El 1994, durant una residència al Banff Center of the Arts al Canadà, descobreix el sistema imperial de mesures basat en peus i polzades, una manera de mesurar més natural i comprensible, i en el vídeo un mitjà d'expansió de l'obra en el temps. Comença a realitzar una sèrie de treballs basats en el pam de la mà com a unitat de mesura espacial i temporal, com ara en l'obra Mesures Menors del 1995, la seva primera videoinstal·lació, en què la mà de l'artista mesura els seus recorreguts quotidians. D'altra banda, el peu humà protagonitza, ja a la tornada del Canadà, la impactant peça Últims desitjos, una metàfora de la inestable i incerta condició humana, on una videoprojecció zenital mostra un funambulista avançant i retrocedint infinitament per la corda fluixa damunt del cap de l'espectador, a punt de caure en qualsevol moment, però en el desplaçament de la figura des d'un extrem a l'altre de l'àrea de projecció, mesurant amb els peus la longitud de la corda, evoca l'obra Mesures Menors. L'any següent de la seva estada al Canadà, Abad realitza Sísif, el 1995, una videoinstal·lació on la imatge d'un home nu, d'atributs clàssics, que es tira sense parar d'una corda, s'enfronta amb la seva pròpia duplicació especular amb el seu propi reflex al mirall. Una composició barroca on l'espai escenogràfic sorgeix a partir del cos i la llum que s'hi projecta, així com de l'atenció manifesta en l'acció que representa. Aquests cossos masculins nus, que remeten amb insistència a l'estètica i al pensament de l'antiguitat grecollatina, són en aquesta peça un joc de virtualitats habitants d'un univers de pura immaterialitat. Aquest projecte va tenir una versió en línia un any més tard, valent-se de dos servidors. Un d'ells era el Museu d'Art Contemporani de Barcelona i l'altre el punt de la Terra oposat, el Museu de Wellington a Nova Zelanda. En accedir a la pàgina web d'aquest projecte, que encara està operatiu, tenim dues opcions: prema a Europa o a Oceania. Depenent de la que escollim, se'ns obre en una nova finestra
la imatge d'un home estirant una corda. Si a continuació triem l'altra opció, se'ns mostra el mateix home estirant la corda en sentit contrari, de manera que, en contraposar les dues finestres, podem veure els homes estirant la corda, simètrics, com si estiguessin enfrontant-se a un mirall. Recordem que el mite de Sísif explica la història d'un home condemnat a una tasca reiterada i infructuosa, pujar una pedra fins al cim d'una muntanya per veure-la caure i tornar a emprendre l'ascensió. Homer ens explica que Sísif va ordir diverses estratagemes per fugir de la mort. Li va ordenar a la seva dona que a la seva mort no oferís cap sacrifici en honor seu. Quan Sísif va baixar als inferns, va convèncer Hades perquè li deixés tornar a la vida a instar la seva dona que complís amb les obligacions establertes. No obstant això, quan va tornar al món dels vius, es va negar a tornar a l'infern, per la qual cosa Hades va haver de tornar-se'l a emportar. Sísif va ser castigat a l'infern a pujar una pedra fins a dalt d'una muntanya. Cada dia, la pedra rodava vessant avall just quan estava a punt d'arribar al cim. I Sísif es veia obligat, dia rere dia, a tornar a començar el camí, tancat en una situació de la qual no se'n podia sortir. Una versió contemporània del càstig el trobem al relat Sísif d'Albert Camus, publicat el 1942. L'escriptor francès, a partir de la filosofia existencialista, recorre el mite clàssic per aprofundir en el concepte d'absurditat i l'utilitza com a metàfora de l'esforç inútil i incessant dels humans. Aquest gest mínim i obsessiu, que recorda la feina del seu autor, defineix la seva existència, dissolta en un esdevenir temporal, indiferenciat i insistent. Com la mà que recorre una vegada i una altra al mur de la sala d'exhibició a l'obra Mesures menors, els protagonistes de Sísif viuen en una temporalitat fluida i recurrent. És una reflexió sobre la vida representada en l'esforç fet pel mateix home que tira d'ambdós extrems d'una corda, un punt a Barcelona, l'altre punt a Oceania. Una metàfora sobre el que la xarxa representa respecte al poder de la comunicació. El mite de Sísif, l'individu que recomença la seva acció, al·ludeix a la recerca infinita d'informació per internet o a la comunicació d'individus molt allunyats. A Sísif s'anul·la el temps, no hi ha principi ni final, i els cossos queden en suspens. A l'obra Últims desitjos, el funambulista no arriba ni cau, com aquí cap Sísif vens a l'altre. Queden, per tant, el temps i els cossos en suspens. Sísif juga, a més, amb el tradicional tema del doble. El dispositiu d'imatges especulars, com bé ho assenyala Manel Clot, es torna a posar en dubte la figura humana i la seva centralitat en la constitució de l'espai des del qual s'articula el coneixement. Diu, el que emergeix amb una força renovada a cada moment de la repetició de la figura del doble és una certa mort del jo com a figura unitària ordenadora del món. Laura Mars, per la seva banda, ha assenyalat que a les obres d'Abad es presenta una imatge de la masculinitat precària i feble. En realitat, el qüestionament excedeix l'àmbit restringit de la figura masculina, projectant-se cap a una reflexió general sobre el lloc de l'home en la contemporaneïtat. La inestabilitat de la figura viril sembla esmentar la commoció de la seva posició de poder en la producció de saber, de certesa i de coneixement. En la línia crítica al falogocentrisme impulsada per Jacques Derrida, Abad qüestiona, a través de la figura masculina, la sobredeterminació de l'home sobre la història del pensament occidental. Després de Sísif, Antoni Abad va abandonar gairebé per complet la representació del cos humà en els seus treballs, portant la seva pràctica artística al mitjà digital.